passat un any des de l'anterior jornada TIC i presó. En aquell moment, els nostres objectius eren ambiciosos. Estendre la metodologia de les narratives digitals a les tasques quotidianes de rehabilitació i educació. Consolidar els D-Magazine com a síntesi entre l'ús de les TIC i l'educació social. Fer de la COP Digitali un espai per compartir coneixement i experiències. Aprofundir en les noves formes de comunicació que porten les TIC. Hem fet moltes coses durant aquest any. El passat setembre, la primera mostra de narratives digitals, una mostra itinerant que va visitar el Centre Penitenciari de Brians 2, Homes, Dones i el CEIFE. Hem dissenyat i posat en marxa una oferta formativa diversificada i descentralitzada, adreçada tant a professionals com a interns i que s'imparteix als mateixos centres penitenciaris sota la modalitat de tallers. Hem descobert la potencialitat de productes àgils i assequibles, com són els audiorelats i els videorelats. Hem impulsat la mostra Sant Jordi Digitale, amb una participació de 6 centres penitenciaris, un centre educatiu de justícia juvenil, 100 interns i internes, 8 professionals i en la que s'han presentat 65 produccions. Hem assistit a la consolidació del magazín Universo Cultural de Quatre Camins i al naixement de noves propostes. Femení Singular, del Centre Penitenciari de Dones de Barcelona, i La Mosca Magazine, del Centre Penitenciari de Girona. Hem tornat a convertir el punt TIC Òmnia en espais de creació i oberts a la comunitat a través d'internet. Hem difós i donat a conèixer totes aquestes produccions fora de l'àmbit penitenciari. A l'hora de fer balanç, veiem que tot aquest recorregut ens ha servit per confirmar que qualsevol projecte individual, quan es vincula a una comunitat, creix en valor, es multiplica en efectivitat, s'enriqueix amb aportacions, percepcions i matisos diferents. I també veiem com al llarg d'aquest any el nostre camí s'ha omplert d'històries. Algunes reals, altres fantàstiques, d'amor o d'amistat, sempre creatives i emotives, que parlen d'esforç, d'experiències, de projectes, d'ideals, de lluites, de vida. Històries que volem compartir perquè són, en definitiva, històries que parlen de nosaltres. No cojas la cuchara con la mano izquierda. No pongas los codos en la mesa. Pero dobla cuando nos miramos servilleta. Al espejo y no nos gusta lo que vemos porque no es parecido a lo que hay que ser, se hace difícil seguir adelante con la autoestima. Un hombre es atrapado por una terrible tormenta de viento y lluvia mientras atraviesa el desierto, ciego de rumbo y luchando contra la arena que le lastima la cara. Avanza con gran queda prohibido llorar sin aprender, levantarte un día sin saber qué hacer, tener miedo a tus recuerdos. Queda prohibido no sonreír a los problemas, no luchar por lo que quieres. No intentaría ser tan perfecto, miedo, no me relajaría más. Sueños. Sería más tonto de lo que he sido. De hecho, tomaría mi alma está llena, pero mi vida está vacía. Sería menos higiénico. Me siento oprimido, pero mi esperanza crece cada día. Haría más vía. Siento como ardo por dentro, pero por fuera siento frío. Tengo mucho coraje, pero también miedo al desafío. Hasta ahora todo me ha ido mal, pero sé que mi destino será certero. He sufrido mal de amores, pero creo en el amor verdadero.